tancam els esports amb el Princesa Sofia de Vela. Avui s'ha disputat la tercera jornada de regates. La campiona olímpica de windsurf, l'andalusa Marina Labau, puja fins a la tercera posició de la seva categoria. A 4,70 masculí, Jordi Xammar i Joan Hert també es col·loquen tercers de la general. Demà, penúltima jornada de regates a la Badia de Palma.